Hola a totes i tots i benvingudes al debat Omplim les xarxes de Valencià. En primer lloc em presente, soc Emma Tomàs, periodista i creadora també de contingut en valencià a les xarxes socials. Al llarg d'esta estona anem a debatre, a dialogar sobre la importància de crear i consumir contingut en valencià a les xarxes socials. Però no estaré sola perquè també m'acompanyaran Fran Tudela, conegut artísticament com a Cabra Fotuda, Sílvia PSC, Mistagles i també Maria Roc com a Marrimer Més Val. Així que endavant! Omplim les xarxes de valencià és el debat que anem a tindre avui amb aquests tres grans referents de crear contingut en la nostra llengua a les xarxes socials. A la meva dreta m'acompanya Maria Roc. Benvinguda. Moltes gràcies. El teu projecte és Marrimer Més Val. Sí. I després parlarem un poquet d'ell per a que ens el presentes i es contes què és el que fas allí cada dia. També tenim a Sílvia PSC, més coneguda com a Mistagles. Com estàs? Molt bé. Moltes gràcies per tindre'm així. I a Fran Tudela, conegut com a Cabra Fotuda. Benvingut. Molt bé, molt bé. Molt content d'estar així. Comencem per tu, Fran. Tu vens des de la Vila Joiosa. Portes quasi un any fent vídeos a Instagram, encara que anteriorment feies els teus memes i també has creat contingut a TikTok en anglès i en castellà també, però realment t'hem conegut totes i tots per portar un any així a Instagram regalant-nos personatges com la iaia i la mare valenciana. Presenta'ns un poquet, què és Cabra Fotuda? Bé, això és, Cabra Fotuda és una mica la representació de la nostra cultura, de la cultura valenciana. Quan jo vaig començar a fer vídeos, vaig adonar que hi havia una manca de referents en valencià. Pel moment només coneixia a Sílvia. Per tant, jo vaig dir, és moment de crear contingut en valencià. Jo feia contingut en anglès i vaig fer un canvi de mentalitat i vaig dir, ara és el moment. Vaig començar a fer vídeos imitant a les iaies, a les mares valencianes, a les mestres, i poquet a poquet ha anat escalant la cosa fins al moment que fa un parell de setmanes m'he fet autònom i ara puc dir que per fi treballo i visc de Cabra Fotuda, fent espectacles d'humor, anant a la ràdio, col·laborant en shows d'humor també en valencià, i poquet a poquet la cosa està prou guai. Jo no sé com anirà, però de moment Cabra Fotuda està donant-me de menjar i això és important. A banda d'aquests personatges, també tens els moments que ens regales de traduir frases fetes, refranys de la nostra llengua a altres llengües, com per exemple l'anglès. Com naix cada idea per a generar contingut a la teva xarxa? Bé, jo m'inspire sempre, com he dit, en els personatges que he viscut de propet, però hi ha molts vídeos, a TikTok és una font d'inspiració contínua. Jo me fico a TikTok, puc estar 3 hores mirant vídeos sense adonar-me que són les 3 del matí, però a la mateixa vegada la meva ment no para de maquinar. Sempre estàs agafant idees d'ací, d'allà. A lo millor veus un vídeo que et pot pareixer bona idea i l'adaptes a la versió valenciana i poquet a poquet vaig fent vídeos. També em va eixir la inspiració arran de preparar-me el mitjà de valencià, això va ser una tortura, i per tal de fer una miqueta més ameno, vaig decidir fer vídeos queixant-me una mica dels pronoms febles, queixant-me de les paraules aixina més estàndard que ningú no utilitza, i poquet a poquet han anat fent-se molt virals, o sigui que estic prou content en aquest aspecte. I tu, en el teu cas, Sílvia, coneguda com a Mistagles, podem dir que eres de les capdavanteres d'iniciar este camí en la nostra llengua a les xarxes. Vas començar a 2015, i en seguida, més o menys, no?, quan vivies a Londres, i en seguida et vas fer viral en un vídeo que ens vas regalar en aquella època. M'acabo de sentir major. Perdona. Han passat 6 anys, el temps passa molt ràpid, i una pandèmia pel mig també, que no ha ajudat tampoc. La pandèmia ha sigut com les edats dels gossos, dels animals, que multiplica per 7 o per 8, ja no sé quant és. Però la veritat que sí, el temps ha passat molt ràpid, però trobo que al final, jo és que soc lenta, no soc tan ràpida com fa. I a mi m'ha costat més trobar com el meu camí, però al final trobo que a dia d'avui ja puc dir que Mistagles és un conjunt, és un projecte en un conjunt de continguts de la vida banal, la vida quotidiana, el dia a dia, els problemes del primer món, que tots en tenim i són igual d'importants, els teus que els meus, i al final és el que trobo que faig ahir, com normalitzar la normalitat. Vas començar a YouTube i a banda de també tindre els teus vídeos, el teu
toc d'humor, també regales les teues, comparteixes les teues experiències personals i vivències del teu dia a dia i també les injustícies, no? Denuncies les injustícies. Que al final del dia som el que ens envolta, som el que vivim, cadascú des del seu context. I per a mi, vulguis que no, jo vaig començar en un vídeo que trobo que no cal nomenar, que tots coneguem per sort o desgràcia, però clar, va ser per la llengua, o sigui, per a mi la llengua ha sigut el meu entorn, el meu dia a dia, el meu menjar, esmorzar, sopar, i que me la toquen fa mal. Aleshores va ser com el meu impuls, i després he descobert que es pot defensar la llengua des de la reivindicació i lluitant contra les injustícies, però també buscant l'alegria, el convoi, i al final la germanor, que al final acabes coneguent així, doncs tots els que estem així sentats, que estem així per la llengua, si no, no ens haurem conegut. O sí, o no, no ho sé. Pitonissa no soc. I en el teu cas, Maria, tu vas iniciar este canal d'Instagram també preparant-te per a una prova del valencià, el C2. El superior, sí. Jo, a veure, jo sempre he fet memes per qualsevol moment de la meva vida, però sí que és de vegades que quan em posia a estudiar el superior amb uns amics, en comptes d'estudiar seriosament, veiem memes, sempre comparant com parlem realment i com hauríem de parlar en nivell estàndard. Que era molt graciós perquè jo dic vosaltres i és nosaltres, jo dic creguella i és creïlla, etc. I perquè en aquesta època em presentia a tots els exàmens de la Junta, perquè digui, per què no? I els meus amics sempre em diuen, ai, és que tens molta gràcia, i sempre és molt útil per estudiar, perquè tots els presentàvem a superior o al mitjà. I va, i al final digui, va. I durant la pandèmia, és de vegades que se'm ocorri, perquè jo no tenia molt que fer, fer test de normativa cada divendres, i és una manera d'estudiar, perquè jo sempre reivindic el valencià de poble, perquè el valencià de poble i el valencià normatiu no estan renyits, poden conviure perfectament. Però sempre jo parlo com parlo, és a dir, com parlem en la Pobla col·loquial, però també cal saber la normativa, per tant, sempre faig uns tests de frases fetes, de normativa, etc., que és una manera també d'incorporar la normativa dins del valencià de poble, que és el que faig jo. I ajuda també per a la gent que es prepara, sí, per a les proves, no? Molta gent m'ha dit, ai Maria, amb els teus tests estic estudiant més que si no haguera trobat el compte. I jo dic, si aproves, me convides a un suquet de taronja o algo. També per a les proves i també per a la gent que està estudiant la nostra llengua, també sí, és una bona manera d'aprendre la llengua de forma més dinàmica, tant els continguts de cada un de vosaltres. Quina diríeu que és la vostra xarxa social per excel·lència? Home, en el meu cas és Instagram. Jo crec que ahí és on millor em desenvolupe jo el meu contingut, perquè també Instagram et dona unes possibilitats que altres xarxes no, en el meu cas, Tens històries, pots pujar contingut de tant en tant, contingut que no vols que estiga fixe, per tant, puges ahir 24 horetes i ja està. Després tens el feed fixe, tens els reels, o tens tot. També és de veres que Instagram és un copiota i va copiant-se d'altres xarxes, com per exemple els reels d'Instagram que són de TikTok, o tal. Però Instagram per a mi és la xarxa més completa. Jo és la que més faig servir. I tu? Sí, benvingut, barallem-nos, barallem, no passa res. No, cadascú al final és el seu contingut, el que millor crea, i tu en Instagram eres un crac. Jo en Instagram, és que jo no tinc madera d'influencer. Jo la veritat és que he estat molt còmode en moltes xarxes, però la veritat és que Twitch ha sigut l'última que he abraçat i al final és la que més em sent representada, perquè tu arribes allí i és més el directe, que fas directe, estàs allà amb la gent i dels comentaris que n'hi ha ahir com al xat i tal, també van donant-te aquesta resposta, aquesta reacció, aquest punt de conversa entre el públic i el creador, diguem així, no? És que tu eres molt espontània. Per tant, això t'agrada perquè... Clar, però és que al final això és la conversa. Tu fas el vídeo, que segur que ho fem un to anys, estàs allí gravant, tu ho boques, i després la gent et respon. I clar, ja no és el mateix respondre per escrit que en el moment que tens ahir la informació i el feedback exacte en el moment. I a mi Twitch és una cosa que adore. I tu, Maria, Instagram? Jo sols tinc Instagram, és l'única cosa que sé gastar. Sí que tinc un vídeo de TikTok, però és molta feina, ja veurem, però de moment Instagram, per això és el que dius, tens les històries, les pots guardar, les destacades que vulguis, perquè guardes text, per exemple, o altres coses que, ai, guarda això, guarda allò, però si no vull que una cosa estiga 24 hores i diu, i jo puc ser memes, per tant, són imatges a Instagram i ja està.
Les quatre persones que estem ací som valencianoparlants i hem iniciat aquest camí de crear contingut en la nostra llengua a les xarxes perquè és la llengua en la que hem nascut i l'estimem i és en la que pensem, reflexionem. Però per a les persones que comencen ara a aprendre i estudiar aquesta llengua, què els diríeu per a que iniciaren un projecte i crearen contingut en valencià a les xarxes? Jo sempre animo a tot el món a fer contingut en valencià i una cosa que m'agrada sempre xerrar i remarcar és que el valencià és de tot el món. No és només de les quatre persones que ens han parlat valencià a casa, sinó és de tots. No és una malaltia genètica que només uns quants tenim. El valencià el pot parlar qui vulgui aprendre a Alemanya o qui el vulgui aprendre a la Xina. És a dir, el valencià és de tot el món. Per tant, no ens hem de burlar o riure de qui està intentant aprendre perquè està fent un esforç i donant un suport enorme a la llengua. Crear contingut en valencià, a priori, pot pareixer una mica complicat, és un món que no t'obri portes, però és tot el contrari per a mi. És a dir, en castellà hi ha 50.000 persones fent el mateix que tu, en valencià no hi ha cap, pots fer un contingut exclusiu perquè el català a les xarxes acaba d'entrar, per tant, pots ser el primer, pots ser pioner en això i pot obrir-te portes, per què no? Totalment d'acord, és que al final no es tracta de ser ni el més graciós, ni el millor, ni res, però jo, a part del que ha dit Frank, que totalment vote, retuit, el temps, te comparto. No, però al final del dia és compartir les teues experiències, el teu contingut, el que et fa gràcia, coses que et criden l'atenció, els memes, que és que jo me pixe de la risa perquè és que és un contingut molt... Fer riure és molt difícil, escolta, és que ho feu, ho feu molt bé. Però al final del dia, crear contingut a xarxes, sigui en la llengua que sigui, ho has de fer sigui en tu, i que millor que en la teua llengua, o sigui, la gent que s'ho estigui plantejant, si eres valenciano parlant o l'estàs estudiant, t'emociona, te mou, i no ho fas en valencià, doncs filla, estàs perdent una oportunitat grandíssima d'ensenyar-te tu conforme eres. Completament. Jo crec que si fas vida, o sigui, pots fer vida en valencià al carrer i a les xarxes socials, no està renyit, perquè és el que has dit, sí, ah, és que en castellà és més fàcil arribar, però és el que ha dit, ja hi ha 400 persones fent el mateix, i és una manera de també destacar o ser el primer en fer una cosa. Però jo és el que dic, jo soc valencianoparlant, no m'hi fer en una altra llengua, jo faig la meva vida en valencià i, per tant, a les xarxes socials soc jo, soc Maria, valencianoparlant tota la vida i, per tant, també faig el contingut. Aleshores, persones valencianoparlants de tota la vida podeu seguir seguint valencianoparlants en les xarxes i la gent que està aprenent és una manera d'obligar-se a parlar, a obligar-se a gastar el valencià i és una manera de practicar al cap i a la fi. Una bona ferramenta per aprendre i per a estudiar també la llengua. Sí, i relacionar-se també perquè poden conèixer gent valenciano parlant i tastar diferents maneres de parlar perquè així no parlem igual. Vull dir, és una manera de conèixer, de compartir i de viure valencià. Per descomptat. A mi m'han arribat a parlar de Mèxic, d'Argentina... De Xile, a mi de Xile. Sí. Per dir-me que gràcies a mi han descobert una llengua que no coneixien i estan aprenent valencià. I és prou curiós, no? Perquè després et dones compte i dius, che, així la gent no valora tant la llengua com a l'altra banda del món, no? És una manera també de fer-nos a nosaltres mateixa, llevar-nos aquest auto-odi que tenim infundat al cap i... No sé, per descomptat, però això és que és totalment real, que mos haurà posat a les tres, i a tu també, òbviament, de trobar-te a gent que està estudiant el català, però des de Mèxic, Argentina, tal, i el parlen, i quan s'agarren ja a fer vídeos, jo és que m'enamore, perquè sí, com si no ja n'hi ha parlats diferents, a mitja hora en cotxe cada un altre. Ja, que fort, eh? És boníssim, és boníssim. Bon. Comentava també la ferramenta per aprendre la llengua perquè en vosaltres vos ha passat, heu generat contingut mentre estudiàveu per a les proves del valencià. Sí, molta gent, molts mestres utilitzen els meus vídeos per a posar-los a classe. A mi sempre em demanen, puc posar els teus memes? I jo, home, avant. Sí, clar. A mi em diuen el mateix, puc posar el teu vídeo dels pronoms febles? I jo, a veure, pots posar-lo, però és que hi cagant-me en tot. Vull dir, depèn de qui vulguis ensenyar el vídeo també, no? Però bé... N'hi ha de tot. Hi ha de tot, exacte. De tot una miqueta. Hem comentat al principi que a vosaltres vos unís crear contingut en la llengua, però el contingut que feu realment és molt diferent de cada un de vosaltres, que es pot iniciar un camí a les xarxes fent tot tipus de contingut, des d'humor fins a programes de política, entrevistes, directes a Twitch, qualsevol és benvingut i benvinguda. No, al final ahí està la gràcia, que no perquè fem el contingut en una llengua, està ja limitat a uns temes,
Així és que, per exemple, l'humor, cadascú des de la seva vessant, o el mamarratxeo, perquè sí que a mi no que m'agrada xerrar més que a ningú, però n'hi ha contingut de tota classe. Clar, n'hi ha moltes vegades que encara la gent es sorprèn de, ostres, és que n'hi ha gamers fent contingut en català només jugant a este videojoc i tal, però de què m'ho sorprèn? Si la normalitat de la llengua, que t'ho pots fer maquillant-te, divertint-te, criticant, lluitant contra qualsevol injustícia del món, del primer, del tercer, del que vulguis. I és la gràcia, la varietat, que n'hi ha tantes possibilitats de contingut com persones n'hi ha en el món. És de veres. Totalment raó. Jo crec que al final passa una mica com a la música. La música valenciana abans era un gènere. Ara hi ha molts subgèneres de valencià, perquè no perquè siga en valencià ha de ser sempre la mateixa música i no perquè siga el valencià de xarxes ha de ser sempre el mateix tema. Poquet a poquet, cada vegada hi ha més creadors de contingut en valencià i estem creant una espècie d'ecosistema propi molt variat i estem trencant aquesta idea de que el valencià a les xarxes és per a parlar del mateix valencià. No és així. Ella fa contingut super banal, quotidià, d'estar per casa. Ella fa memes i jo faig vídeos de ma abuela parlant i cuinant. Vull dir, podem fer de tot en valencià, per què no? Exacte, fer vida en valencià, de tots els aspectes, i compartir, perquè, per exemple, no m'agrada això, però pots triar una altra cosa, i sempre està en valencià. Al cap i a la fi, la varietat està al gust. Aleshores, jo crec que és superpositiu, això. I la importància de normalitzar, no?, el seu ús a les xarxes, que és molt important. Sí. A banda, també porteu, tu eres la que més temps porta creant contingut, perdona per... No passa res, 23 anys és el que passa, que una ja... Quina és la part bona que heu tingut d'estos anys? Què és el que vos ha donat, vos ha regalat el generar, crear contingut en valencià a les xarxes? En què es quedaríeu? Si recordeu alguna anècdota o el balanç positiu. Jo com a senyora major. No va permetre que la senyora major parli primer. No en tinc 23, ha sigut mentida. Vale. No, però al final les xarxes, a mi personalment, que després a cadascú, però trobo que al final el que més t'endús és la gent. El carinyo que reps, la repercussió a la que pots tindre tantes visites, això és l'alegria d'un dia concret. Però que la gent se'n recorda de tu, que et diga el que li has aportat, el que ha après de tu o el que s'ha pogut riure en un comentari, un monòleg, un vídeo, el que sigui. Al final és la connexió que crees en la gent, el que has transmès, i llavors, anys després, en les arrugues i de tot, que has pogut inspirar o que te vagin vist i vagin donat igual la idea a gent com Fran perquè creen contingut com el que fa, del que tu després et rius i t'alimentes, això és que ja desvanida per tota la vida. És molt fort, eh? Desvirtualitzar-te va ser una de les millors coses, va ser com, uau, una referent, així, endavant. No sé, crec que una de les coses que més m'agrada de Cabra Fotuda és el que tu has dit, la gent. O sigui, la gent que coneixes, i ja no només la gent que coneixes, sinó la que no coneixes i es para pel carrer i et diuen, ha vist els teus vídeos, gràcies a tu vaig atraure el mitjà de valencià, gràcies a tu he tornat a repensar-me allò d'aprendre valencià perquè ho tenia molt abandonat, o ma abuela em parlava valencià però jo no vaig voler aprendre mai, ara gràcies als teus vídeos estic aprenent. Totes aquestes cosetes fan, al final, que et trobis superrealitzat com a persona i que continues motivat a fer contingut en valencià. No sé. Completament. Jo, per exemple, faig contingut de llengua i quan venen, he aprovat el mitjà, he aprovat el superior, em fa molta il·lusió. O gent que sempre que diu, per tu m'he animat a parlar valencià perquè no m'atrevia, em feia vergonya, perquè sempre tenim la vergonya de parlar valencià, és que jo parlo d'una manera, sempre, per tu, ara parlo primer en valencià, animar-se sempre a iniciar la conversa en valencià, o abans no parlava i ara he començat a aprendre perquè em fas molta gràcia, que a part de la gràcia que fas és això d'animar a la gent a utilitzar la teua llengua, que a mi em fa moltíssima il·lusió, a part de també aprovar els exàmens, que és molt important. Sí, és molt important. Jo és que m'he adonat que molta gent li dona vergonya. Sí, moltíssim, sempre. Ai, és que sobretot la gent castellanoparlant que aprèn, ells aprenen valencià de llibre, que és valencià normatiu, i nosaltres parlem col·loquial. I els fa vergonya. Exacte, però nosaltres tenim mal costum de burlar-se un poc, sí. Aleshores, què fas dient aleshores? Sí, exacte. Que és el correcte. Realment és normatiu, però al carrer es parla col·loquial. Exactament. Exacte. Però que no passa res si algú parla dient aleshores i doncs, ui, ens fan un favor, perquè estan parlant correctament, exacte. Nosaltres no. Exacte. Però bé, que tot està bé al final. Sí, sí, perfecte. S'entenem, que és l'important. Això és. Però a banda també, la part bona de les xarxes, ho hem comentat, però també ens trobem als típics haters, no?, que sempre apareixen per a criticar el contingut que fas. Se n'heu trobat molts al llarg d'aquest temps?
Bueno, jo és que com bloquejo directament, perquè sí, sí que és de veres que jo gasté la normativa que toca, i sempre ve el típic de les normes del Puig, xiqueta s'escriu en CH, i dic, senta a casa si vols, però a casa no, i bloquejo. Però sempre, per exemple, el que sí que em passa és, senyoros, això és així, així, així. I jo parlo col·loquial, sé com estic parlant i no fa falta que m'expliques com he de parlar, perquè ho sé, el que passa que no s'ha entès de què va el compte. Però aquesta gent, jo, pa què? No vaig a posar-me a plorar per un xiquet que no té una altra feina que fer. Clar, és que és això, sí. Ahir sí que és veritat que Maria i jo igual sí que mos trobem que, a veure, senyoros, mos explicaran coses que no cal a tots. A això totes. Sí. Però clar, ahir ja és més mansplaining, masclisme. Completament. Que ja s'agarra en la fòbia per la llengua o el que sigui, s'agarra tot junt. Exacte. I perquè no t'arregles i perquè no sé què. Que fort. I jo, mira, senyor, adeu, i bloc, i ja està. Perquè semblen, és el meu conte, jo faig el que vull. Si no t'agrada, te'n vas, vull dir-te, és que n'hi ha molt de contingut, què fas? No has d'estar ahí, si no vols. Exacte, aquí t'estic ficant una pistola en el cap, no. Sí, a mi un em va dir, vete a hablar valenciano a Wisconsin. I jo pues dic, aniré. Ves-te'n a parlar a castellà a Wisconsin. És el mateix. Escolta. Vull dir, quin poc triat és eixa? Al final, el serveix el valencià dins d'un territori delimitat i el castellà igual. Exactament. És a dir, és que no té... Jo a Wisconsin no he estat, però en San Francisco em vaig trobar en un parell de valencians i em van reconèixer perquè estàvem parlant en valencià. Ei, que fort. So que et gires, xico, l'alegria que dona. Això dona un gust, dona un gust. Però bueno, al final els haters, si és la part negativa, te'n trobes molts perquè, xica, com diu ma abuela, trompes i anen a tots els puestos. Sí, sí. Perquè això té que ser així, no? Però al final és la filosofia també dels haters, també treus la part positiva de que, xica, no vas agradar-li mai a tot el món, no tothom va pensar igual que tu, sempre n'hi haurà algú que, si vol, pot treure la furgaeta de això no ho has dit bé, això no és així, no? Mm. Respecte. Al final ja sempre estan buscant ahir per ficar cullera, sí. Però al final ens està igual. Si fora per ells no continuarien. Exacte. Són poquets en comparació a tota la gent que ens estima i que ens envia missatges. I... compte que els haters mos estimen més que ningú, perquè això ho veuen tots. Pendent, a veure què puja. Sí, sí. Més que els haters no es veu ningú més al nostre contingut, jo també us ho dic. És molt fort. Tenim molt de temps llibres. Sí. Es avorrixen molt. Si tinguereu oportunitat, els donaríeu algun consellet? Als haters? Sí. Ho preferiu? Jo estudio els registres de la llengua. Ja està. Jo, com diria Taylor Swift, haters gonna hate. O sigui, els haters sempre van a odiar. O sigui, no n'hi ha cap consell per a ells. N'hi ha consell per a la gent bona, però per a ells que estan avorrits a casa, que damunt sempre posen comentaris, contes que no tenen ni foto, que no saps qui són, que estan amagats darrere d'una pantalla, és que són com a bots. Clar. A mi t'igual el que diguen. És autoprojecció. Jo si estic donant consell als haters, teràpia. És molt important autoestimar-se a un mateix. Eh? No, és veritat. Perquè al final tot això és de pues, problemetes, cosetes, que n'hi ha que entendre, n'hi ha que respectar a tothom i al final cadascú les seues lluites al seu temps. Mm. Però que no vinguin a deixar el comentari, que veguen el vídeo, però no perquè deixen el comentari. Si no t'agraden, tanques, iau. Però quan tens haters vol dir que ja estàs arribant a arribar a molta gent. Això és bo, també. Si es critiquen, és per alguna cosa, no? Sí. Que vas pel bon camí. I quin balanç faríeu d'estos anys? Des que vau començar fins ara, quin balanç faríeu? A veure, jo al principi de començar, sempre ho dic, fem vídeos per los jajas, per passar-m'ho bé i punt. Poquet a poquet he anat comprovant que hi ha una responsabilitat en mi de seguir fent vídeos perquè hi ha resposta de la gent. La gent necessita referents. Per tant, si jo deixo de fer vídeos ara mateixa, ens quedem sense els poquets referents que n'hi ha. No perquè jo siga referent o em consideri referent, però sí que és de veres que sou de les poquetes persones que crea contingut en valencià. Si deixo de fer-ho, hi ha una responsabilitat ara moral de dir he de fer això perquè estic... ja ho faig, m'he clavat en este embolic i ara no puc eixir d'ací. Entonces, anar passant de fer vídeos per los jajas i per els amics a fer vídeos perquè realment la gent ho necessita i jo ho necessite per a viure també. O sigui que, no sé vosaltres, però a mi em passa. Totalment, un poc anant per ahir també, però al final és que si ma pare pensar de quan vaig a començar, allí, com si fos jo la iaia del Titanic. Però ma pare pensar, sí que és veritat que al principi igual no sabia massa bé el que estava fent, i jo estic perduda en la vida en general, però m'agrada que en el meu contingut trobe que poquet a poquet he anat filant cap a un camí que trobe que és el meu, que al final és el trobar aquesta resposta de la gent, compartir coses del dia a dia i ajudar-nos tant. Jo he ajudat a l'audiència, per dir-ho així, ella, famosa, com l'audiència també m'ha ajudat a mi, i al final mirar enrere i dic, ostres, el que hem creat fins ací
mola moltíssim i que cada volta en som més. Però és això, i la responsabilitat és de... Tampoc pots parar. No del tot. Perquè, clar, n'hi ha que cobrir unes necessitats perquè cada volta n'hi hagi més gent que vagi creant contingut de tota classe. Jo sí, jo també comencí per los jajas de pujar 4 memes en valencià arreu i sí que és de veres que amb el temps sí que com que he format un poc més, que és valencià, ensenyar valencià d'una manera divertida, de valencià de poble sí i valencià normatiu també, i és una manera també d'això, de... M'heu après també com compartir la meva llengua, animar a la gent i ensenyar també, perquè jo al principi ni ensenyava ni res, jo m'arria i prou. I jo crec que sí que amb el temps sí que com et concentres un poc més en el tema, que en el meu cas és el valencià, o sigui, la llengua, i també això, ajudar a la gent, perquè sempre m'agradaria, això se diu així, no sé què, i és una manera també consultori del valencià, però sí, és una manera que m'he concentrat en aquest tipus de contingut, perquè abans era un poc arreu. I es vegeu fent altre tipus de contingut? O vos agradaria seguir per aquest camí? Però jo sí que he començat a fer... Tinc un vídeo de TikTok i m'han dit que és una manera de donar-se a conèixer molt important, perquè el TikTok és viral, de seguida tenim exemples, i m'agradaria, però dic, és feina, és feina, al cap i a la fi, podria intentar-ho. Editar el vídeo... Clar, és que... I tu, Sílvia? Jo és que sóc una senyora major, però clàssica, bàsica, com jo soles. I no, però perquè fa temps era en plan d'anir en TikTok i dir, ai, TikTok, impossible, això, impossible. He ballat, estic ahí. I Twitch tampoc em cridava i va ser provar-ho i dic, així que mai digues, això no ho faré mai en la vida perquè després ho acabes fent. I mai es sap de si un any quines xarxes poden estar de moda o estan funcionant. Així que no em tanque. Igual faig punt de ganxo. Sí, poca broma, eh? Jo no sé. Tampoc. Encara. Una bona opció. I tu, Fran? Jo ja he fet contingut d'altre tipus. Jo vaig començar fent vídeos en anglès. Així conté la meva història. Sempre m'encanta contar-la. Vaig començar fent vídeos en anglès perquè pensava, com molta gent, que en anglès arribaria més gent. I, de fet, vaig arribar a molta gent. En Indonèsia. No em pregunteu per què. Em vaig fer viral allí. I, de sobte, tenia 150.000 seguidors d'allí. Va arribar un moment que jo deia, soc la Lina Morgan d'allí, o sigui, jo passeig per allí, ara em paren. Em vaig agobiar, vaig dir, jo no vull més. Vaig canviar dràsticament al valencià, fer un contingut en anglès totalment diferent al que faig ara avui dia, i no vull canviar. Em trobo molt, molt, molt còmode, tinc la sort de trobar el que m'agrada fer i estic molt còmode en això. Dins del que faig, vaig variant. A lo millor trobo una sèrie de vídeos que m'agraden més, per exemple, els del mitjà, parlant dels exàmens i demés, cuinant amb ma abuela... Van variant, però sempre dins de la mateixa temàtica i no em veig fent una altra cosa, la veritat. Pensàveu que arribaríeu a tanta gent? No. Quan vau començar? No. No. Jo érem quatre, els meus amics de la facultat i au, i poquet a poquet has vist que de passar a tindre 20 seguidors a tindre 5.000, per a mi és moltíssim, perquè jo en ningú moment pensi que tindria repercussió de cap tipus, i així estic. La veritat que sí, no t'ho esperes mai, òbviament, qui es comença en xarxes per voler arribar a 35.000 milions de persones, igual no arriba ni a 3. I així al final pues, ho vam fer tots pues, per diversió, per el que siga. Jo vaig començar per una persona, per dir una cosa, ja, i al final és que no m'ha callat, és que no calla. I ha seguit ahí, insistint. És el que ens ha passat a tots, jo crec. Jo vaig començar també sense cap projecció d'arribar a molta gent. Al final, jo crec que el que has dit és molt interessant, el centrar-se en la qualitat dels vídeos i no en la quantitat. Perquè si no, al final, si es centres en la quantitat, al final deixes de costar la qualitat. És a dir, jo crec que si tenim una cosa en comú és que ens hem centrat en fer contingut bo, perquè ens agrada a nosaltres, independentment de si arribaríem a molta gent o no, perquè ja el fet de fer un valencià ens arriscarem a no saber si arribaríem a molta o poca gent. Per tant, ens hem centrat molt en la qualitat dels vídeos o del contingut que fem i crec que això ha sigut la clau, no?, per l'èxit. Doncs trobo que al final ningú s'esperava arribar a la gent que m'ha arribat, ja siguin 3.000 que 30.000. I al final, com sempre dic, citant a Salva, gran persona, millor tutuero, no era arribar a més ni menys gent, és arribar a la teua gent. I és el millor que et pot passar, ja no sols en xarxes, en la vida i en tot. I és el que trobo que podem compartir així tots. Exactament.
Entenc que després del que hem comentat, dins del vostre projecte no està en ment arribar a altre tipus de gent, no entra dins dels vostres objectius. Bé, no té... És a dir, nosaltres no ens tanquem, almenys jo no em tanque, vull dir, a mi em segueix gent de Mèxic, més que madrileños, per exemple, i jo no em tanque. Vull dir, el valencià està obert a qui vulgui aprendre-lo. O sigui, que en aquest aspecte no ens tanquem. És de veres que primer hem de fer que la gent d'ací vulgui veure i consumir contingut en valencià, que és gratis, no costa res. Però, clar, això és la cosa. Primer conscienciar a aquesta gent i després ja passar fronteres, però, clar... Clar, però era això, però igual que tots haguessin pogut veure el PewDiePie o el Rubius o... Exactament. Jo què sé, el Remy Gallard o qui siga, troba que al final el contingut és lliure, és de tots, la llengua també, i qui li interessa el contingut és això, tenim gent de Mèxic, gent de Perú, gent de Xile, que mos entén perfectament, inclús algun alemany hi haurà que diu, això a mi em sona. Però la gent som així, preferim veure un Twitch d'un croata que parla en un idioma que no coneix ningú, en lloc de consumir contingut de la teua mateixa llengua. És una cosa que és així. Ja, no té molt de sentit, la veritat. No t'he trillat, però és així. A veure, és també com ens han educat. Al final és com ha vingut i em trobo que el que estem fent, així ara mateix, és just lluitar contra això. Educar d'una altra forma, en un altre exemple. I que moltes voltes arribem abans a gent de fora que d'ací, com hem comentat també, que arribem a gent de Mèxic, Argentina, abans que una persona del poble del costat del teu. Sí, és de veres. I ho valorem moltíssim. Sí, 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 sí. I com penseu que evolucionarà este camí de crear contingut en valencià a les xarxes? Estem en un moment dolç, perquè cada vegada n'hi ha més gent que s'anima a iniciar un projecte en les xarxes. Com penseu que seguirà? Jo crec que positivament, perquè cada volta... Fem exemples, donem exemples de és possible, Fran està vivint ara d'això, compartim la llengua, jo crec que, i damunt tot comença en un i per què no? Per què no puc fer-ho jo? Aleshores, jo crec que a poc, com tot es fa viral gràcies a internet, a TikTok, Instagram, jo crec que arribes a molta gent i animes a aquesta gent a crear contingut. I si aquesta persona ho fa, i per què no jo? Jo crec que anem bé. Vull pensar. Jo crec que l'exemple perfecte el tenim a Catalunya. En Catalunya és de veres que n'hi ha molta més gent creadors de contingut que viuen d'això i poquet a poquet jo crec que nosaltres ens vegem una miqueta reflectits en això. I allí és possible, allí està passant, que molta gent, tipus la Juliana Canet, el Sir Joan, molta gent que està creant contingut i que viu d'això. Perquè així no ha de passar, no? Poquet a poquet jo crec que això escala, ja no torna a baixar. I al final és això, cada vegada serem més gent i el que hauria de passar, de nou, jo no tinc una bola de cristal, però al final serà això, retroalimentar-nos tots per tots els costats i connectar tota la llengua i al final arribar cada vegada a més gent, que el que coneix a Maria igual no em coneix a mi, i al revés, i anem retroalimentant-nos uns a altres. Donant-se suport, clar, per a seguir, no?, generant contingut. Hem comentat altres exemples de Catalunya que estaves comentant. També n'hi ha molta gent d'altres llengües cooficials que s'han animat també a generar contingut a les xarxes. Teniu algú que seguiu diàriament? Algun exemple que ens posaríeu? Jo és que seguís que una xica de TikTok, no sé com li diu, però fa contingut en galec. I està molt bé perquè sempre... Ella, el seu contingut és completament en gàlec, no gasta cap altra llengua i sempre fa la comparació també amb el portuguès, perquè són molt paregudes. I jo a vegades no m'entenc de res, però és superinteressant veure com canvia, perquè a mi m'interessa el contingut de llengua. Però ara crec que li diu en Paula, però no me'n recordo. Jo trobo que de les persones que més gràcia em fa seguir, que m'acabo de recordar en TikTok, està Enric. No vaig a dir el cognom perquè sempre m'enganya, és que soc fatal pels cognoms. Disculpes, però parla en esperanto. Mira. Ai, jo el conec. Que tu també el seguixes. És que és boníssim, és boníssim. I després també tenim referents també de més propet, que és curiosíssim, però clar, com ja vens de crear contingut en la teua llengua, com que li poses encara més interès en entendre-ho. I és graciosíssim. La penya quan s'explica i s'expressa des de la seua llengua, des de sa casa, que al final és ta casa, és que trobo que s'entén tot. Sí, és de veres. A mi m'ha vingut al cap Jorge Puello, que és el major...
el major representant de contingut en aragonès, una llengua que fins jo crec que abans d'ell ningú coneixia o poqueta gent coneixia, i ara ell està fent, és que està pegant-li un aspentó a l'aragonès increïble, està visibilitzant i normalitzant tot el que no se sabia de l'aragonès. I es vegeu col·laborant amb algun d'ells que estàveu comentant? Vos agradaria? A mi m'encantaria, a mi m'encantaria. En l'esperanto, això seria una fantasia. Seria espectacular, però ahí sí que no entenc ni papa. A Jorge sí que vaig tindre l'oportunitat de conèixer-la en persona. Ah, sí? I ell m'estava parlant aragonès, jo trobo que parlava valencià, no vaig a dir que n'hi havia beguda de per mig, però pot ser, però la gràcia de poder entendre't i dir que és que jo faria un vídeo ja mateix, o sigui, espectacular. De comparació de llengües o alguna cosa d'aquestes, m'encantaria. Com es diu esta paraula en gallec? Després en ja veus. Valencià, és curiós perquè basc. No hi ha tanta germanor entre llengües cooficials, així amb els xicotetes, dins d'Espanya, no sé, és curiós. Podríem... Però alguna coseta sí que n'hi ha rotllo, el que ha dit Emma, però per TikTok, d'esta paraula en este idioma i esta sí, en este... Sí, és una altra. I en veritat és una línia de contingut que et pisses de riure, perquè és boníssim, boníssim, perquè no t'ho esperes. És com qui fa el contingut en Latinoamèrica. Colòmbia es diu aixina, en Perú es diu aixina. Exacte. Això pot passar així perfectament, perquè a la Vila Joiosa es diu d'una manera la paraula, al seu poble d'una altra, a Catalunya ja ni parlem. Bona nit. Al teu poble d'una altra manera. De fet, jo faig això, a vegades l'equip d'investigació pregunta com se diu el moment pimentó en cada poble. Bueno, bona nit, pimentó, pebrera... Pimentonera... Batxoca. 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 Per mi, batxoqueta, és tota la vida. Mai Déu, senyor. En font, a mi fa molta gràcia, perquè és... Parlem el mateix idioma. Estem segurs que parlem el mateix idioma, perquè és supercomplicat. I creïlla, perquè nosaltres diem creïlla. Jo creguilla. Creguilla. Jo creadilla. Tota la vida he dit creadilla. En el meu poble creguilla, però... Ai, mare. Tornant a ací, qui recomanaríeu? A quina xarxa social recomanaríeu? Alguna persona que vos agraï i seguiu el seu contingut diàriament? Jo, si agrada recomanar una xarxa, seria el TikTok, perquè al final és la xarxa per excel·lència del català. Allí és on ha nascut la força que té a dia d'avui el català, gràcies al hashtag que es va crear, és TikTokat, que és un joc de paraules entre tres paraules, és TikTokat del cap, TikTok i cat de Catalunya, no de gats, i que actualment té més de 450 milions de visualitzacions, una barbaritat. I ara nosaltres, valencians, vam crear el hashtag valentokers, que és un joc de paraules entre valents, valencians i tiktokers, i crec que també està donant molta visibilitat. No sé, jo crec que el català a TikTok té molta, molta presència, i si agrada recomanar una, seria eixa. Hi ha algun exemple d'alguna persona que seguixes? Alguna persona que seguisca? Hi ha moltes. Per exemple, Juliana Canet, Long Li Xue, que és un xic xinès que parla en català i que a la gent li xoca molt i ens ve molt bé per a demostrar que el català és una llengua per a tot el món, és diversa, i m'agrada molt el contingut que fa a xarxes. Després està també una xica que no recordo ara molt bé el nom, però que imita professores catalanes també, en fi. Que això és molt bo. Que són molt bons, sí. O sigui, hi ha molts. I tu, Sílvia? És que m'ha dit lo de les professores catalanes i m'ha vingut, és que no sé mai com li diuen. El Rocco Nonsense. Ai, el Rocco, feu una fila! És que em pixen, eh? Sí. Però n'hi ha moltíssim. Això què és? És que te'n vas a TikTok i n'hi ha tant de contingut, tant de creador, i en trobes a tantíssims que no estan en altres xarxes de les de... més de tota la vida, per dir-li així, que et pots morir. Jo he de reconèixer que jo, si busque vídeos, me'n vaig directe a TikTok, busquen els hashtags que ha dit Fran, i ho trobes tot en seguida. Ara, en Instagram, jo tinc els meus comptes predilectes d'intensa, com només tu, el de Girona, la meva Pau... Aquestes frases, tu les llitges, ho mires a l'Instagram i dius este és el contingut que em mereix, com a intensa. I ja passa una altra cosa. I jo també, jo en TikTok te poses en el hashtag i bona nit. I jo de memes... Per exemple, l'Abuela Moderna em fa molta gràcia, perquè és d'Abuelor, i a mi l'Abuelor, i de poble, em fa molta gràcia. I no sé si és el que més m'agrada, crec. I per anar acabant, què els diríeu a totes les persones que volen començar un nou canal en les xarxes socials en valencià? Siguen valencianoparlants i no valencianoparlants, què els diríeu? Jo directament avant. Vull dir, no vas a perdre res, vas a aprendre, coneixeràs gent
I el que jo quan faig contingut de valencià és una manera d'aprendre valencià, d'utilitzar el valencià, perquè moltes voltes és el llibre, les activitats i prou. I és una manera d'aprendre, d'aprendre també com es parla realment el col·loquial i descobrir a gent, parlars, etc. I és una experiència meravellosa. La veritat que sí, i que no tinguem vergonya. La vergonya fa ronya. La vergonya cria ronya. Que no tinguem vergonya, que es tiren cap endavant i que la sort que n'hi ha ara mateix és que hi ha, som moltíssims creadors que no tinguin ningú por de demanar ajuda. N'hi ha 1.000 comunitats, està creadors.tv, poblet.info, valentubers, ja, en som 35.000 allà destacats. I avui en dia tens la sort d'això, que estem tots allí i qui pregunta sempre obté una resposta, una mà per ajudar i el que siga. Al final és llevar-se una miqueta la diglòssia digital, aquesta, no, de l'autoodi, de pensar, ai, certs continguts en valencià, les xarxes no, en castellà, que és la llengua major, no? És una miqueta llevar-se aquest autoodi i si no vas a crear contingut, millor, més fàcil m'ho poses. No és menester que crees contingut i que el crees en valencià, però el més important sobretot és que seguisques, que consumisques contingut en valencià a xarxes, perquè no costa res i donar seguiment a una persona que fa contingut en valencià, posar-li un comentari, donar-li un like, compartir els seus vídeos, els seus posts, estàs donant un suport increïble a la llengua, tota pedra sí. Fa paret al final, o sigui, exacte. És poquet a poquet. Seguir una persona en valencià implica molt i estàs ajudant molt. O sigui, que jo recomano això, sobretot, que consumiu contingut en valencià, que és gratuït, que no vos costa res. I que també omplim les xarxes de valencià, de contingut de valencià. Exactament. I moltíssimes gràcies als tres. Tu. Gràcies a tu. I que m'ha estat molt a gust esta estona i que és molt important que fomentem l'ús del valencià a les xarxes i que també el consumim. Gràcies. Gràcies.